1:05 els sindicats de presons preparen mobilitzacions aquesta setmana després de l'agressió a una treballadora aquest cap de setmana al centre penitenciari de Mas d'Enric, al Callà, al Tarragonès. El sindicat ho considera un nou intent d'assassinat, mentre que el Departament de Justícia ho nega i ho qualifica d'agressió. Tarragona, Jordi Barranca. Bon dia. Unes mobilitzacions davant les presons catalanes que es faran durant aquesta setmana després dels fets ahir al matí a la presó de Mas d'Enric. Recordem-ho, una interna amb diversos procediments oberts per violència durant aquest any va estirar un cordill que la treballadora portava al coll i després li va estirar els cabells. Justícia nega que això fos un ofegament o titlla d'agressió, mentre que pels sindicats és un intent d'assassinat. Alberto Gómez és el responsable de presons del sindicat CESIF. I la sort és que aquest cordill es trenca. Llavors nosaltres entenem que aquesta forma d'ofegar no era per intimidar, sinó considerem que això és un intent d'homicidi i que només para en aquesta força quan el cordill es trenca. Tot i així, després continua amb l'esgarrapada del cabell que li fa un esclap, li fa una estribada de cabells. Per tot plegat, demanen que tant la consellera com el secretari de Mesures Penals pleguin. En els últims mesos, recordem-ho, hi ha hagut diverses agressions a funcionaris, una de les quals va acabar amb l'assassinat de la cuinera de la presó de Mas d'Enric a mans d'un intern.